Què tal estan? Arranquem nou programa de la entrevista. Avui tenim de convidat una persona que es visitava precisament fa un any quan acabava d'arribar a Gandia al seu nou lloc de treball i avui volem fer balanç després d'aixòs 365 dies de com ha sigut aquesta experiència. Parlem del comissari principal cap de la policia local, José Martínez Espassa, benvingut de nou. Hola, moltes gràcies dia jo que parlàvem fa un any, ha passat aquest temps prudencial. Per cert que molts de vostès ja el coneixeran, els que ens escolten a través de ràdio van dir a ser aquesta secció que cada dos dijous tenim, de la policia local t'escolta, que vam posar en marxa també este any. Dia jo que ha passat aquest primer any, està satisfet en aquest balanç de lo que s'ha aconseguit? Sí, la veritat és que sí, molt, molt content. Ha sigut un any molt intens, també, tot siga dit. Eh, eh, per a mi era diguem, una arribada i una arrencada immediata. Havia de posar-me en molts projectes que estaven pendents i havia de fer un plantejament de, de tot el treball i, bueno, de fet, aquest era un de, dels principals també, no? Donar a conèixer el servei públic de seguretat, la policia local, totes les seues feines I, i bé, hem estat treballant molts aspectes que sobretot volia que la ciutadania anara coneixent a banda de, diguem, la transformació o els canvis que, que tenia en ment i que, diguem, vaig anar anunciant, no?, a mesura que van haver eh, diferents actes públics, o sigui que el balanç molt positiu i, i molt content, sí. Ara anirem analitzant tota aquesta tasca, anirem comparant el que era la entrevista de fa un any, quan parlàvem de molts reptes per davant, i ara anirem mirant aquestes solucions que s'han donat considera que ha complit en eixa transformació és pronta, són 12 mesos, però eixa transformació que pretenia donar-li al cos de la policia local. No, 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 que va en absolut, o sigui, això és un diguem, eh, sentar les bases hem començat a, a cimentar eh, el futur i el treball, no? De, de fet hi ha, eh, moltes coses que no tenen diguem un efecte encara eh, visual o exterior i que, i que està significant diguem un, un canvi que, que portarà més temps. No? Per, per exemple, hem donat formació a totes les policies en igualtat, en prevenció de violència de gènere, per a la detecció i també en delictes d'hora i diversitat. Això encara no té una visió exterior, no? Estem intentant canviar la sensibilitat dels agents per a que siguin capaços de, de veure en una altra mirada, no? Això, diguem, portarà més temps, però, bueno, també, també, és, també és molt bonic, no?, implementar aquestes accions, també, sí. S'ha donat el seu primer pas en aquestes noves unitats. Ara parlarem d'elles. Un dels principals reptes, parlàvem sempre, eh, ho hem vist en la la policia local té escolta era apropar la policia local a la ciutadania. Aquesta transformació també, aquest canvi i aquesta situació anava a donar-se perquè s'incorporaven nous agents, el qual anava a permetre més policia de barri, més agents en el carrer, està bé que en aquest canvi o encara també és massa prompte? Sí, a veure, això sí perquè, per exemple, en quant a proximitat, eh, en el mateix moment es van incorporar els agents, és veritat que venia l'estiu i, i havia d'afrontar eh, la campanya estival, que, que a banda va ser una campanya molt intensa de, de moltíssima gent, com, com a nivell turístic ja, ja s'ha reconegut i s'ha vist, però a partir de que va començar, diguem, ja el curs escolar de setembre, ja van posar eh, nous agents de proximitat, nous agents de barri. Per tant, ahir ja es va veure un poc una millora d'aquest servei i, per tant, diguem, aquestes qüestions sí que han tingut, sí que s'han vist reflectides no?, en el carrer i jo, jo, sé que, que el veïnat sí que ha notat, diguem, eh, que captem més seu, les seues demandes d'una manera més àgil no? I, més, i més directa. No? En, això, en això sí que s'ha pogut, eh, pogut veure en, en, poc de temps. Sí parlem de unitats que ha anomenat al principi, eren moltes les que diem fa un any, també les que va nomenar en el seu discurs de la presa de possessió. Una era la GESAMI, aquella contra els delictes de violència de gènere, Mm, dos que antes no s'abordaran aquestes qüestions a la policia local, sinó que ara, com vostè ha dit, n'hi ha formació específica per a uns agents que s'encarreguen. Com ha funcionat? Com ha sigut aquest naixement? Com ha evolucionat? Sí, a veure, és, és veritat que aquesta unitat, diguem, el que hem fet és, és batejar-la, no? donar-li nom, de, de, diguem, un nom propi de, de, de la ciutat, com és Gessamí. Eh, la unitat existia, el que hem fet és potenciar-la. Eh, D'una manera transversal hem donat formació a tots, perquè no n'hi ha que confondre que perquè tinguem un, un grup de persones especialitzades no és, és motiu d'escloure que la resta també poden atendre aquestes situacions. Per tant, és fonamental eh, que tots absolutament tots, estiguem capacitats. Però, per altra banda, eh, sí que el que hem fet és eh, potenciar aquest servei. No? Jo trobo que eh, la gent ens ha pogut veure, per exemple, en Punts Violeta, vam estar participant junt amb la regidoria d'Igualtat en Punts Violeta hem millorat, diguem, la difusió, van fer uns fullets informatius, van fer les tapes, diguem, per a evitar la submissió química, no?, com una forma de, de violència masclista que també vam veure que durant l'estiu va ser, eh, va generar alarma social, i, I a banda, hem estat treballant en una millora de seguiments de les víctimes de violència, no? perquè hem augmentat, eh, duiem este, este any 2022 fins a 52 casos no? de, de seguiments d'acord al Sistema Nacional de, de Violència de Gènere, i això ha significat eh, que la unitat de ja Samí, pues, evidentment, ha tingut que potenciar eixa, eixa feina. No? Per tant, ahir hem, hem augmentat els, els esforços, que jo trobo que era una prioritat per part de l'Ajuntament i per part de, per part de tots. Sí. Mm, que aquestes xifres és, és la realitat, no paren cada, cada dia. Parlem d'altra unitat, en aquest cas també, de lluita contra delictes, d'aquesta de, manera, és delictes d'odi. És aquesta unitat, Calos, a la que li s'ha donat també naixement este, este any per a, per a per a lluitar contra aquests delictes d'odi que diem, com ha, com ha funcionat aquest primer inici? Esta és es una altra de les prioritats que teníem, que és veritat que es va anunciar i, i, lògicament també s'ha posat en marxa perquè estava, diguem, de les primeres qüestions que havíem de, que havíem de fer. Eh, la llei valenciana ens obligava a crear la unitat en, en Gandia. Eh, hi havia una predisposició a, a facilitar tot, per tant, ha sigut relativament fàcil la, la posada en marxa i també, com, com, com hem fet en la GESAMI, eh, havíem de començar en formació i en sensibilitat. Ahir és veritat que, que una de les prioritats ha sigut tindre contacte en el teixit associatiu i, i en el, eh, hem estat en contacte en tot el col·lectiu de LGTBI de la SAFOR i en diferents institucions públiques, també autonòmiques que, i estatals que han treballat també en la diversitat eh, sexual i en la diversitat social. I, I, a continuació, diguem, quan hem començat a treballar, pues hem, trobat, diguem, alguns casos, no? Evidentment, són casos sempre sensibles perquè tenen que veure pues, en el desenvolupament de la personalitat de cada un eh, i, i ahir pues, ens hem trobat diferents casos que, que lògicament, intentem avançar-nos abans de que es convertisca, diguem, en un problema més greu, en un delicte ja, diguem, més, més, seriós i hem intentat eh, facilitar tots els recursos que, que hi ha avui dia disponibles per a per a aquestes famílies o aquestes persones, depèn dels casos que, que hem anat abordant, pues, una, una resposta i obrir-los un poquet la, la porta a les institucions públiques, no? que de vegades som un poc rígides. Hem intentat que este policia format en delictes eh, contra delictes d'odi i diversitat pues, sigui una persona eh, que entenga eh, diferents eh, punts de vista o diferents maneres de, de viure, no? perquè la veritat és que la societat és molt diversa i ja que saber adaptar-se. O sigui, que també molt content de, dels casos que hem treballat en esta, en esta nova bonita, también mm. molt bé. Li queda molt encara també, encara però. però, però Esperem sí. que no tinga molta tasca no, per no per la policia local. Ojalá, ojalá, perquè per es puguen frenar aquests delictes. Sí. Es tracta de se a que ja vagin a ser un problema major, no? No sé si la gent sap diferenciar aquests delictes de adiatri, de, tipus de de delictes costa de ho A veure, sí, sí, sobretot, jo otra que el difícil és és detectar, no? Esa esa situació de que un entenga que quan a una persona eh, no la deixen entrar en algun lloc per, per la pinta que té, no? això pues, doncs, lògicament no és una situació que el que la pateix és agradable i el que la fa jo trobo que es sent parat, diguem, no només per, per, la, per la pels seus pensaments, sinó per l'entorn, no? I jo trobo que això ha de canviar, ha de canviar aquesta manera de veure les coses i aquestes persones que eh, discriminen o distingeixen a les persones pel seu sexe, pels seus recursos econòmics o per qualsevol altra situació, tenen que veure que no tenen cabuda en, en, en una ciutat com Gandia, que és una ciutat oberta i una ciutat que acull a, a totes les persones. No? Això, diguem, és el que nosaltres intentem que, que es vegi i, evidentment, qui ho necessita, doncs de vegades, un telèfon, una assistència psicològica, una assistència jurídica, eh, facilita o evita diguem que les coses puguen anar a, a pitjor. No? En aquesta línia, en aquesta línia estem i n'hi haurà eh, enguany, en guany, n'hi haurà més eh, novetats no? al, respecte, al voltant d'aquest servei. Sí, sí, sí. Aniran millorant tots aquests recursos. Mm uh -huh. D'aquests objectius, parlàvem, parlàvem de la GESAMI, parlat del CALOS, un repte també era ser agent tutor per a tindre aquesta presència policial en els col·legis. També ho hem vist gràcies a aquestes xarxes socials que estan molt actives les de la policia local i veiem tot el mm que fan. Com està, com està funcionant? Sí, el programa agent tutor jo trobo que va ser eh, dels que diguem, requeria d'una posada en marxa Eh, més prematura perquè, si no recorde mal, va ser abril o maig de l'any passat, que ja ho passàvem al plenari, no? perquè el plenari de l'Ajuntament havia d'aprovar i ho va aprovar per unanimitat, no? que també també és, és de remarcar aquesta sensibilitat per part de, de tots, de què feia falta una figura que en la policia... Eh, unira el, la comunitat escolar, la comunitat educativa en les famílies i el resto de eh, serveis públics no? que estem treballant, no? com la policia local, els serveis socials i, i molts altres no? que, estem, que estem intentant evitar que el creixement d'un xiquet o una xiqueta pues, es puga veure afectat per qualsevol situació de les que es pugui donar en un, en un col·le. No? I en aquest punt de vista vaig triar a un, a agent que havia de tindre unes habilitats i un perfil molt determinat. És una persona que té que tindre una empatia i té que saber connectar eh, no només en els xiquets i en les xiquetes, que, que això de per si ja té una dificultat, no? perquè aquesta barrera d'edat, lògicament, està ahí, sinó també mm, saber entendre als professors, de que entengueren de que no estàvem, eh, diguem, interferint en la seva feina o no estàvem ahí eh, intentant corregir-los o, ofent fent, diguem, el que a ells els pertoca, al contrari. Eh, estic molt content perquè els professors i professors han vist de seguida que, que l'agent tutor s'ha convertit en una figura que ajuda a coordinar eh, molts serveis i, i aconseguim que que aquests casos que van donant-se, que poden ser el, eh, la llavoreta d'un assetjament escolar o d'alguna qüestió, diguem, de, de delictes cibernètics o el que siga, evitar-ho un poc, no?, per a, per a també, lògicament, així també hem facilitat la, la feina de la Policia Nacional, que també està desplegant en el seu pla director, un, un treball enorme i, i jo trobo que això és fonamental perquè es tracta de que es donen els menors casos possibles. Des de llavors, el, el balanç de, de la gent tutor en, en aquest any ha sigut molt positiu. Eh, Avançar-nos, només detectem un absentista i anar a tractar la família i anar a preguntar los als pares, a les mares, què els passa, què necessiten. Eh, la veritat és que molts d'ells ha sigut acabar, acabar. O sigui, en seguida han tornat al col·le, el que els ha fet el s'ha comunicat a serveis socials i, i la veritat és que això no es donem compte perquè no sabem com calcular-ho, però és que estem evitant eh, fracàs futur i, i lògicament es pot dir sense ningun problema estem evitant eh, un augment de delinqüència en eixe, en eixe sentit. O sigui, que esta figura molt interessant i, i només anirà que millor, sí. Mm, perquè darrere d'aquest absentisme escolar segurament s'amaga alguna situació familiar que fins ara no havia eixit a la llum, per això diem lo de serveis socials i estar sempre en aquesta connexió permanent. Ahir el, que, el que hem fet nosaltres és, és també crear un triangle de, de connexió entre la unitat Calos de Delictes d'Odi, la unitat Gessamí i Blensé Gènere i la gent tutor, perquè efectivament poden haver famílies que el xiquet o la xiqueta és, absentisme per, és absentista perquè hi ha un problema de violència al si de la família, o pot haver, diguem, moltes situacions, no? Una família monoparental, o pot haver situacions, diguem, molt, molt complexes. I per això és important, diguem, que totes aquestes unitats treballen conjuntament, no? Perquè, evidentment, està més que superat ja que el model de família ja no és pare, mare, xiquet, sinó que ja és una qüestió, diguem, que cada un eh, viu d'una manera diferent i, i això ens obliga també a, a entendre'ls. No? I, i, en aquest sentit jo trobo que ahir hem, hem trobat també la, la, la conjunció bona. No? S'està notant aquestes sinergies entre, entre tots aquests serveis. Adaptar-se i evolucionar al ritme que va la societat, que ja no és Exacte. com, com era sempre. En això de ja no és com era sempre, en queda una qüestió. Quan una gent de la policia local senta allò que alguna persona major ja no parle de pares i mares, diuen, es diuen a un xiquet menut, si el portes mal, vindrà la policia i te s'emportarà. Això pareix que és d'una altra època, però encara ho sentim sí. no n'hi ha que fer... Eh, què penseu? Perquè no n'hi ha que crear-li a eixa, figura de que el policia pues, això te s'emportarà perquè eres malo, no? Exacte, sí, és una, és una anècdota que, que quan qualsevol que és policia ho escolta, eh, vamos, heu, heu, heu de seguida, perquè està clar que estem fent un esforç enorme per a evitar que ens vegen com a enemics o com a persones que només estem que, que enfrontant o multant o, o fent... I, I, claro, evidentment no és així. Nosaltres som una figura d'ajuda, no? Si, si l'any passat van tindre eh, més de 25.000 avisos, com, com vaig tindre l'ocasió també de, de mencionar en el, en el dia de la policia, eh, teníem més de 1.300 servicis que estaven relacionats en auxilis a persones i alguns han tingut repercussió en mitjans de comunicació quan hem posat en marxa eh, la formació que hem tingut en desfibrilació, en, en reanimació cardiopulmonar, en, auxilia a persones majors que, que cauen en casa, soles, o, o que no poden ajudar-se, I, i jo trobo que això n'hi ha que posar-ho en valor, no? I el mateix passa quan un xiquet o una xiqueta, si es perd, què, què fem? Si la referència no és la figura del policia, Eh, si li hem provocat diguem un, un estereotip o un prejuí de que nosaltres som els, els roïns, els malos, la veritat és que estem anant darrere, no? Jo trobo que eh, uno s'ha de posar en el lloc de, del que som realment i, i donar-se compte que, que, no, que no som en absolut... Estem ajudant la major part de l'any, per tant, això, això cau pel seu propi pes. pues llevar aquesta imatge de la que sempre hem dit, la policia està per ajudar, les forces Exacte. de seguretat estan per ajudar. Hem vist molta coordinació en altres, en aquest cas, doncs, pues, coses, bombers, en policia local d'altres localitats de la comarca és important aquesta unió i aquesta coordinació per a saber també com actuar en certs moments. Exacte. Jo, la, diguem, la comprensió de, del servei públic de, de seguretat avui en dia és, és, és necessàriament transversal no? I, i no es pot interpretar mai que la policia siga la, la que siga, la policia local, la policia nacional la Guàrdia Civil, inclús també la policia autonòmica que està cada vegada desplegant més servei, no es pot pensar mai que ningú d'aquests actors per si sol és capaç de solucionar els problemes que avui en dia eh, n'hi ha en, en la comunitat eh, per tant s'ha de treballar de manera transversal això significa que tenim que entendre mos cada un com treballa, no? De fet, la última formació que hem fet en els bombers eh, buscava eixe apropament entre eh, el treball dels bombers, que és un servei d'emergència que quan reben un avís iixen de seguida cap a un lloc, però evidentment doncs, porten eh, vehicles a escala que són vehicles molt pesats, són vehicles grans, estan atenent a altres serveis que no són només de la localitat, sinó que estan al llarg de, de, de la seva demarcació, que és quasi tota la comarca. I, i lògicament això fa que la policia local arribi primer als llocs, no? que és la nostra diguem, marca d'identitat més, mm. més, més important no? arribem primer i de manera immediata, i en el tema dels incendis per exemple ha sigut un tema a tractar, no? de com treballar i s'han donat unes nocions que són molt d'agrair perquè també van en favor de la seguretat dels, dels agents de policia no només de la ciutadania però al final tot això redunda en que la ciutadania rep un servici eh, molt millor, no? Entonces, hem treballat en, en nombrosos eh, serveis de seguretat, però Ara, per exemple, el més recent ha sigut en els bombers i jo trobo que això seguirà endavant. De fet, relacionant-ho això, en, en les policies locals de la, de la SAFOR, aquesta eh, formació, quan ha tingut repercussions mitjans, però lògicament també s'han interessat per, per dir escolta, aquesta formació, perquè són els mateixos bombers els que atenen sí. els pobles del voltant i, i probablement ells també eh, necessitaran de de formació per a per a poder treballar millor. Lo de la policia local de la Safor, la veritat és que eh, està començant ara i, i anirem a poc a poc teixint aquesta informació conjunta no? que ens dona la proximitat de tots els, els pobles del voltant. Un projecte també molt, molt interessant. Mm, que tots sàpiguen com treballen tots per a saber també quan arriben en aquest cas els bombers, com diem, a aquest lloc, saber mm. què necessiten per a que la policia local ho pugui facilitar. Mm. En aquestes emergències de les que parlem també s'ha traçat aquest pla d'emergències que necessitava la ciutat, manera de saber com actuar en incendis o en inundacions. Com, com s'ha plasmat que també esperem que no tinguin que posar en marxa esta setmana, que l'horatge no anuncia bon Exacte, temps. Exacte, sí, sí, però... torna, torna de nou l'horatge un poc complicat. Sí, al final es tracta d'estar de, de, de estar previngut per a, per a qualsevol situació, perquè se'ns demana eh, tindre la capacitat de reaccionar adequadament i en els recursos necessaris. Per això, lògicament, la Generalitat Valenciana té una sèrie de planificació d'emergències i a partir d'ahir l'Ajuntament havia de desenvolupar una sèrie de, de ferramentes per a, per a tindre clar els passos els protocols i com treballar i qui té que estar implicat en quin moment. No? I per això vam posar, eh, diguem, a redactar els, els plans d'emergències. Eh, L'incendi forestal ja estava des del 2020, faltava inundacions i el pla, diguem, de caràcter general i ara en aquests moments s'està redactant el, el pla de prevenció de terratrèmols no? i d'aquesta manera ja finalitzem tota la planificació, faltarà que la Generalitat Valenciana la, la homologue, però lògicament es situa en una, diguem, en una marca de ciutat segura que jo trobo pues, que la ciutadania té que valorar, no? perquè al final no passa res, però sí que volen que quan passe, eh, diguem, la resposta siga ràpida, perquè, evidentment, si una persona necessita ajuda, eh, lògicament també protegim els béns, no? però sobretot quan hi ha en risc persones, eh, cada minut és, és fonamental i el que volem és que est estar entrenats perquè una situació que no passa habitualment, quan passa, eh, puguem donar una resposta eh, òptima i ràpida. Estar preparats per a dir que Gandia és una ciutat segura. Sí. Per almenys en matèria d'inversions sí, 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 sí. i previsions, perquè costa, perquè costa actuacions que, que s'han preparat. Així és, sí. Parle del Pla Respecte era una de les qüestions que també incidia molt en l'alcalde José Manuel Prieto de cara, abans de que acabara el 2022, de que es posara en marxa. Ha sigut difícil i també ha sigut gràcies a que aquest augment de la plantilla de la policia local ha fet que n hi hagi més policia de barri, policia de proximitat. Com està implantant-se? L'alcalde sempre dia si baixen les xifres de denúncies vol dir que s'està fent bé i que s'està millorant. Encara que jo crec que ahir el principal problema en el que s'ha trobat la policia no és pillar infraganti a l'infractor, diríem. Sí, eh, lògicament, si, si la situació diguem, es, es, desenvolupava en normalitat, havia de produir-se una arrencada, no? un pic d'actuacions de, de, diguem, de, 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 de denúncia i a continuació estabilitzar-se i reduir-se. No? Al final el fet de que estiguem insistint eh, setmanalment o mensualment o periòdicament, lògicament, perquè també les reunions de veïns ixen aquestes qüestions i, i jo trobo que és fonamental. Eh, lògicament, la major part de la ciutadania és responsable i jo trobo que això també s'ha repetit en, en nombroses ocasions i, i estava prou clar que no estàvem abordant un problema de tota la ciutadania, sinó un problema provocat per una minoria que acaba perjudicant a la majoria no? o a la totalitat de, de veïnat. I en aquesta línia hem anat treballant. Jo trobo que una de les claus de l'èxit en aquest pla respecte ha sigut el, la coordinació en els serveis bàsics, els serveis de neteja, perquè ells tenen molta informació no? de si es produeix eh, una, un abandonament de trastos o deixalles fora dels contenidors eh, o fora d'hores, eh, un dels focus principals de, de, de poder saber quan ha sigut això són els serveis de neteja. Ens hem coordinat molt en ells i jo trobo que la, la suma d'aixòs dos, d'ells de, de ells, eh, que han millorat el servei i nosaltres també eh, sabent en quin moment havíem d'estar ahí eh, vigilant, pues jo trobo que també ha, ha generat una, una millora de, d'esta, diguem, d'esta problemàtica, no? Jo trobo que eh, això, diguem, si ho mantenim, pues, doncs al final lògicament és quan es queda, diguem, per a sempre, no? Es converteix en una pauta de, de tots, no? Entonces, en aquesta línia estem en estos, en estos mesos de treball, lògicament s'ha anat comunicant també aquesta informació, que jo trobo que això també era important, no? Que la gent semanalment sàpiga què estem fent o què està passant i, i això, jo trobo que, que és un bon, és un bon camí, sí, sí. Tot falta que la ciutadania s'implique, com també vull que s'impliqui, no sé si la signatura pendent continua sent els conductors temeraris de patinets. A veure, sí que és veritat que hem fet una, vam fer una campanya Nadal, eh, poc abans de, de Nadal, i va ser positiva, perquè... Bueno, això de regalar, què eh, que passar, va tindre sí. èxit. Exacte, veus, veus? Sí que, la policia local cal sí, regale a tots per que vagin <laughs> com calen patinets. Sí, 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 sí. Eh, Al no final potser. es tractava de, de que, diguem, de generar aquest interès o aquesta expectativa perquè, clar, lògicament eh, regalàvem el, eh, seguretat, no? perquè al final el, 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 el braçalet que donàvem és, és seguretat per a, per a l'usuari, però al mateix temps això va provocar, eh, van publicar tota una sèrie de vídeos que, diguem, que donava resposta a una sèrie de preguntes, no?, de si estic obligat al cas, que si estic obligat a un xaleco reflectant, que si puc anar per aquí, puc anar per allà. O sigui, sea, de lo que es tractava era d'això, de provocar... Eh, és veritat que en ese, senyuel, en ese no?, en esa situació, però que la informació va, va arribar. De totes maneres, això no tindrà solució més o menys definitiva fins que no es regula a nivell nacional la, les obligacions no, dels usuaris de patinets en aquesta situació, però l'accidentalitat sí que anem controlant-la i anem evitant que, que augmenten els, els accidents en, en patinets, però ja el dic, sí que m'agradaria que, que hi haguera una regulació a nivell nacional, el que sembla és que encara, encara està un poquet verd i, i un any a tots sí que trobo que, que tardarem, però bueno seguirem, que seguirem està. insistint Esa qüestió que està i és la que al final també posa els impediments tant per part dels agents, que són els que han d'aplicar la normativa, que no està totalment definida, com pels conductors que molts no saben per desconeixement quines són, quines són aquestes normes Per això les campanyes van a seguir mantenint-se de manera periòdica va informant-se a la gent a peu de carrer, no? diguem, de les seues obligacions i, i mantindrem això fins que n'hi hagi normes noves. Però això també han de tindre ben clar que no és un joguet, que és un vehicle. De fet, en Barcelona, en Catalunya, han prohibit portar els patinets en transport públic perquè el fet que es va incendiar una, una vegada un patinet va causar un poc d'alarma i de moment, com a mesura temporal, van aprovar aquesta tàctica. No sé sí. hasta quin punt podria ser això aplicable a a no. tot en general, perquè n'hi ha molta gent que utilitza el patinet per a desplaçar-se, lo millor en, poso un exemple de, per agafar el tren i arribar a València, a la gran ciutat, i va en patinet. Això sí. impediria moltes coses. Al final, cada ciutat també té que adaptar-se a la seva situació i si en Barcelona n'hi ha un volum de, de patinets molt elevat, doncs restringeixes un poc la seva facilitat, no? És, eh, si t'interessa que hi hagi més bicicletes, pues, dius que és gratuït pujar-les al metro o a l'autobús, quan no t'interessa perquè ja n'hi ha massa, pues, has de ser un peliu més, més restrictiu en aquesta mobilitat, no? Però al final, aquests vehicles són els que van a o és que necessitem que s'imposen o tenim que prioritzar perquè són, eh, són transports nets, són transports sostenibles i han de facilitar que la, que la ciutat siga amable per a, per a permetre aquesta circulació, però sempre compatible en els peatons i, i en la resta de, de vehicles. No? Ahí és veritat que els patiners pues, necessiten tindre cabuda, però de vegades també és un poquiu de, de, de consciència per part de tots, no? de, de respecte d'uns cap als altres. No? Jo, jo no crec que siga necessari a cinc anys arribar a aquest punt no? de restringir l'autobús, el patinet per l'autobús, o mm -hmm. el que sigui. Jo trobo que, que així funcionarà en prou més No eh? tenim prou tan, més tan, gran sí. volum sí. aquestes coses. Exacte. De moment és una prova pilot que s'ha fet en Catalunya, no arribem tan lluny. Canvia de terç, comissari. Mm, ara que han passat els 12 mesos, que ja ha viscut totes les festes, tot el que suposa l'organització de, de la ciutat, com ha sigut aquesta organització. Sobretot entenc que l'estiu on es triplica el número de visitants ha sigut un gran, un gran repte. Sí, l'estiu ha sigut molt intens, jo trobo que ahir és on s'ha notat eh, diguem la falta d'efectius de, de, nostra, és on principalment eh, notes que, que el que és curt i, i de fet una de les qüestions que tinc per a este 2023 és intentar millorar almenys alguns aspectes més crítics de, del servei durant, durant l'estiu. I la resta de l'any, lògicament, esperes que baixi el volum de, de treball i resulta que no és així, que quan no, quan no és una cosa és l'altra... Eh, això és permanentment, eh, n'hi ha nombrosos actes en l'espai públic, eh, no es pot negar que, que gaudim de, de l'espai públic i, i de la ciutat al, al màxim i, evidentment, llevat d'aquestes setmanes de, de mal horatge, la resta de l'any eh, tots són eh, carreres, tots són, eh, diguem, pues, pues, encontres i, i trobades i, i la veritat és que per a mi ha sigut... Eh, eh, una vivència molt, molt especial totes aquestes festes, les falles, la Setmana Santa, la Fira i Festes, tot, la veritat ho he disfrutat moltíssim, però és, és veritat que, que exigeix un esforç eh, de la policia local eh, molt important i hem anat millorant a mesura que han passat aquestes dates, hem anat millorant alguns aspectes de, de treball que alguns ja ho hem dit, no? com és la millora de la informació en quant a carrers tallats o en quant a afectació al, al veïnat, que això segueix que estan damunt per a, per a millorar alguns aspectes que encara requereixen de molta millora, però en general eh, sí que hem intentat estar al, al costat de, de, de la festa, al costat de la cultura i al costat de, de la ciutat en quant a a la seva activitat, que, que vamos, és innegable que, que és nombrosíssima. Mm. Això és un, un no parar d'activitat. Ha dit, eh, en estiu és quan s'ha d'anar a compte d'aquests que tenen uns curs, és necessari més ampliar més la plantilla? Sí, sí, l'ampliació de plantilla és fonamental i és un punt a, a tindre en compte que cal, cal treballar en una perspectiva també de, de temps, no? una perspectiva primera de que la ciutat durant l'any requereix de, de molta presència nostra i també, lògicament, d'una renovació generacional, no? Per tant, ja fa falta eh, gent que, que, que tinga una visió distinta de la policia, que per a mi serà una peça clau per a, per a la transformació de la, de la policia local de Gandia. Però, per exemple, de cara a millorar eh, l'estiu, ja que no podem arribar amb tots els efectius, eh, per almenys a curt plaç, intentar, per exemple, millorar l'atenció telefònica, l'atenció de, diguem, de, de xarxes socials, però, lògicament ens permet ahir eh, un camp de, de millora que a mi sí que m'agradaria eh, abordar i que aquest estiu ja tinguera eh, resposta, no? de que les persones que ens criden i que necessiten qualsevol informació ja no de caràcter urgent, que lògicament en el, en el 112 pues, es canalitzen, mm. sinó probablement tota la resta de, de, diguem, de cridades, eh, de serveis que, que ens demanen. Ahir, ahir m'agradaria aquest estiu arribar en una millora prou, prou destacada, sí. Ahir se sobre sobretot también aquesta proximitat, que és la que vol implementar la proximitat de la policia en la ciutadania. A parlar de tots els actes, li, li poso, faig una pregunta de tots els actes que fan en Gandia. Eh, el que li faltava per descobrir, perquè vostè ve de Xàbia, allí també tenen fogueres, tenen falles, tenen moltes festes, uh -huh. però així un especial que són la Fira i Festes, com va viure aquest dia del tio de la porra, concentració de bandes, que recorda que el vaig veure allí sense saber el que anaven a trobar-se. Exacte, sí, havia... havia preguntat de que, en què consistia l'acte no? el primer dia, però, però fins que no, uno no està ahí present no es dona compte de, eh, diguem, de, la, de les sensacions de la gent, no? Veus molta emoció, molta eh, mm. alegria i, i és, és veritat que com aquest dia té molta vora també en els xiquets, en escoles, no?, que deixen de, de tindre classe, pues, n'hi ha un, una especial eh, alegria en tot això i em va encantar, la veritat és que em va encantar, eh, ho vaig disfrutar moltíssim, em va parecer xulíssim, em va parecer una cosa molt, molt, molt molt especial i, i bueno, la veritat és que una, una vivència més per a, per a sumar, no? que era, era també un dels meus objectius de, de vindre a la a Gandia, clar. pues esa concentració del, de bandes del Teo de la Porra és un acte únic. Li faig una pregunta que li feia l'any passat, portava 15 dies a la ciutat, i jo li preguntava com l'havien rebut, ara que ja ha passat tot aquest temps, eh, com ha sigut esa s acogida. Sí, pues reafirmaron, ¿no? Ya ya veia bones sensacions en el meu aterratge, ¿no? En esa primer en esos primers passos eh l'acollida ha sigut molt molt positiva, eh tota la gent m'ha robat molt i lògicament eh m'han fet sentir molt molt, còmode, molt a gust i, i bueno, pues la idea és eh pues lògicament eh, continuar en, igual, no? de, de seguir sentint-me a gust i a seguir un poquet treballant en, en la línia en la que estic, eh, en la que estem ara, i, i ja el dic, eh, ha sigut molt, molt positiu. El primer any eh, només puc estar que que he agraït a, a tots, els mitjans de comunicació mm -hmm. també m'heu tratat molt bé, eh, els veïns quan m'he reunit, en les juntes, quan he anat a, a qualsevol acte públic, eh, la veritat és que eh, molt agradables i, i la veritat és que jo que això també és marca d'ací mm. i, i, em fa sentir molt bé, clar que sí. Doncs pues, esperem que sigui el primer any de molts més que vindran, que, continuen, que continueix a gran llavor al front de la policia local de l'Andià i seguirem en contacte perquè ja sabem que l'escoltem cada 15 dies en la policia local. T'escolta, gràcies. Moltíssimes gràcies. Pues això és tot el que ha fet balanç el comissari principal cap de la policia local de Gandia, José Martínez Espasa. I ja saben, tots cada, cada dos dijous en Ràdio Gandia Cel, la policia local t'escolta, anirem contant-nos com avança totes aquestes qüestions que posa al capdavant. I a tots vostès, com sempre, ens esperen la pròxima setmana amb més protagonistes.